Sí, però molt ajustat, que ratonament, per això crec que 13 d'intermediat, saps? Fins al final que, bueno, també és una cosa però que fa la cosa molt ajustada, que espero que va més exacte. Exacte, i per lo que vam veure també la setmana passada, ens quedaran a 5, o sigui que potser... Sí, és que també vam tenir més la governança, la nostra i la nostra a veure, això vam començar fins al 80, però bueno, complicat. No, el que passa que les declaracions s'han deixat lliures, però que hi ha una mica que sí, va superar la llei com que entrar no és una comentari, no quedaré per fora. Llavors hem comentat que tenim 80 jugadores, podíem passar llavors una altra dona que el nom i el telèfon igualment i tal. I intentàvem a fora, que estaven anant uns amics nostres que viuen aquí, i entreu a treballar un poc de pavelló disponible. Ja, per això jo sento que van obrir una porta de darrere, però jo no sé si és per cas, no passaré també, no serà el cas. Llavors, no sé, a més com no obrir portes, però també hi ha una altra part d'autoritat, llavors no sé si pot ser que ho provi o